Parlem de teatre i parlem de teatre juvenil i ho fem amb Carles Durà i Herrero, que ens presenta Safareig, obra guanyadora del Festival de Teatre, del concurs de teatre juvenil Ciutat de Torres 2017 i que ha estat publicat per Editorial Tabarca. Carles, benvingut, un any més. Gràcies, bon dia. Fem Safareig o no fem? Fem Safareig, vinga, va. Conta, què trobem en este Safareig? Doncs bé, Safareig és una obra treta de la vida real pràcticament, que conta històries de tots els dies i a mi em va agradar molt la idea de la capacitat que tenim d'imaginar les coses que està fent la gent o com és la gent, que en realitat només coneixem una part molt reduïda. Exactament, aquesta és la idea. Safaretjar pot ser també un verb que descrivis que molt bé l'obra, o sigui que molt bé. Com te va vindre la idea? Com trobaràs els personatges? Doncs la veritat és que la idea original ve d'un llibre de Lucía Berlín, el famós manual per a dones de la neteja, a partir d'un conte seu, però després els personatges són de la vida real, o sigui, són gent que em trobo pel carrer i m'agrada imaginar-me la història que hi ha darrere i com són capaços de fabular i de fer literatura a partir, bàsicament, de la primera impressió dels prejudicis. Un bon referent, Lucía Berlín. Sí, un bon referent, molt bon referent, sí. Un bon referent. Com se treballa el teatre alhora amb un creador i un escriptor dramàtic, com aborda a l'hora de fer una obra de teatre juvenil? Doncs en el meu cas ve de l'experiència que he tingut durant molts anys en les escoles preparant hores de teatre per a adolescents. És a dir, l'estructura de l'obra està pensada perquè els alumnes no hagin de vindre tots els dies, per a fer una estructura, diguem-ne, més o menys oberta i que permeta que si un dia tenen exàmens pugui vindre una escena i no l'altra. També hem tingut moltes dificultats per a trobar obres de teatre que siguin adequades per a adolescents per la qüestió de la quantitat de personatges. Per tant, jo he fet una obra que siga adaptable o fàcil per al públic juvenil, però que al mateix temps tinga un poquet de profunditat per a qualsevol públic. Quants personatges apareixen? Doncs 11, si no recordo malament. Està bé, no? Està pràcticament malament, tota la classe. No, he fet obres per a 35 personatges. O sigui que aquesta és la, diguem-ne, reduïda, la més reduïda que he fet de totes. L'estrena està ahí? Sí, sí, sé que hi ha algun grup que està treballant, sí. Estic molt content perquè hi ha algun grup que està treballant i si tot va bé, a final de curs i pot ser per a novembre o per ahir, tinguem una altra estrena. Fins a aquest moment hem parlat de forma, anem a parlar de continguts. Quins valors té este Safareig? El primer valor del teatre és que és una eina educativa de primer ordre, és a dir, fent teatre la capacitat que tens de treballar amb els alumnes i d'aprendre coses és extraordinària. Jo, si no haguera sigut pels meus alumnes, mai haguera escrit teatre. I realment els valors de l'obra és que no ens hem de deixar guiar per les primeres impressions, sinó que les persones són molt complexes i que sempre hi ha una història darrere molt més interessant del que podem imaginar. Això és la idea. Per què les editorials no s'animen a publicar literatura dramàtica? I sobretot literatura dramàtica juvenil? Doncs no ho sé, perquè realment jo crec que sí, hi ha un públic extraordinari. És a dir, en els instituts i en els col·legis el professorat està fent un treball extraordinari en les obres de teatre. O sigui que jo em trobo en la dificultat moltes vegades d'accedir a obres que siguin adequades i per això he fet adaptacions i he escrit per al grup de teatre des de fa ja més de 15 anys. Safareig és una realitat i, a més, una bona realitat, obra guanyadora del concurs de teatre juvenil Ciutat de Torres en 2017, Què està preparant ara Carles Durà en aquest moment? Doncs no sé què fer, perquè ja he publicat un llibre de poesia, una novel·la i una obra de teatre. Però has de ser reincident en algun dels gèneres. En algun dels gèneres. Ja porto un parell d'anys preparant una novel·la, però els meus amics i coneguts i la gent que ha llegit l'obra m'ha dit que claríssimament que he de continuar escrivint teatre, que s'ho han passat molt bé i que val la pena. Se quedem en l'estrena. De moment seré en l'estrena. Sí, sí, naturalment. Carles Durà i Herrero, enhorabona pel premi, enhorabona pel llibre i molt d'èxit en Safareig, tant com a llibre i en molts lectors, com molts espectadors en aquesta representació. Això espero, gràcies.